Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem al llibre de Salms, capítol 103, verset 3, i diu així la paraula de Déu. Ell és qui et perdona de tota culpa i et guareix de tota malaltia. Si tens una conversa amb qualsevol persona i li preguntes que t'expliqui amb les seves paraules què és el pecat, segurament et dirà que és fer les coses malament. Aleshores, equivocar-me en una suma matemàtica és pecar? Ometre un error a la feina, amb la sala al menjar, o en escriure una paraula a la llista de la compra és pecar? Òbviament no. Tots som humans i dins la nostra humanitat donem per fet que som imperfectes. Però si donem per fet aquesta realitat, per què no donem per fet que som pecadors per naturalesa? Reconèixer davant d'un error que ets humà i per tant comets errors és un alleujament. Et treu càrrega? Reconèixer en canvi que ets pecador per a una persona que considera que tot ho fa amb bona intenció és una càrrega. Veus? Per naturalesa a ningú li agrada reconèixer que té dins la tendència a pecar. Això és com admetre davant de molta gent que no ets tan bo com es pensen. Això al teu ego i l'orgull no li agradarà gens i per tant no t'ho posaran fàcil. Pecar, doncs, què és exactament? Fixem-nos en el verset d'avui per entendre-ho. Aquest salm ens parla de que ell, Déu, perdona tots els meus pecats i guareix totes les meves malalties. Llavors, si és Déu qui ens fa conèixer el pecat i ens diu que ell perdona, aleshores entenem que el pecat és fer tot allò que a mi m'agrada, satisfar els meus desitjos bruts i tanmateix desagrada a Déu. Quan pequem, estem alimentant un buit de la nostra vida que està per complir-se. El pecat és la malaltia de la nostra ànima. El pecat és el teu company i el meu company de vida i sembla indomable. Has viatjat alguna vegada? Segurament que sí. I no t'ha passat que creies que portaves alguna cosa a l'equipatge i després no la trobaves? Potser has trobat aquell objecte perdut després de comprar-ne un substitut i has dit, mira'l, aquí està. Déu ens promet que el pecat és aquí, a la nostra vida, però que amb ell, al nostre costat, no veurem el pecat perquè només el mirarem a ell. I serà present, però no veurem fins que, desconnectats de Déu, caiguem i diguem, mira'l, aquí està. Avui desitjo trobar-me en Déu que em fa una eina de valor incalculable a les seves mans, que m'ajuda a viure una vida santa, és a dir, apartada del pecat, però que si peco, em perdona i em restaura. A més, guareix totes les meves malalties, físiques i emocionals, sí, però sobretot la malaltia més perillosa i danyina, aquella que pot aconseguir que estiguis eternament allunyat de Déu, el teu pecat i el meu pecat. Correm avui a la llibertat en Crist per ser netejats. Que tinguis un molt bon dia.